Corria una nit d'hivern, fosca i plujosa. Una amiga i jo tornàvem a casa. L'udol del vent era persistent. La carretera, mullada, esvarava, com si estiguérem passant sobre blocs de gel. Jo conduïa i ella anava de copilot. La meva amiga és una xica de pell blanquinosa com la neu. En eixe moment em vaig quedar mirant-la uns segons amb la boca esbarrellada, perquè, de cop i volta, es tornà més esblanqueïda del que ella era. A mi em va tremolar tot el cos i una gelor em va corglaçar sencera. En un girar d'ulls la vèrem i vaig haver de frenar en sec. Què és allò que vèrem, us preguntareu? Doncs una jove molt menudeta, tan menuda que semblava una nineta. Però hi havia alguna cosa estranya en ella que em desconcertava. Duia una borrassa per vestit, una borrassa vella i espentolada. Els seus cabells, abundants i negres com el betum, li queien sobre el rostre, tot d'ossos. Vaig observar com se'ns acostava i, tot d'una, em despertà. Tot desaparegué. Havia estat un somni esgarrifador. En l'aire de la meua cambra es quedà una gelor que se'm va fixar endins.